Seguim cercant desesperadament alguna persona que recordi el nom de 3 diputats de les Illes que hagin estat a Madrid. Si ho endivinen, els regalarem un viatge a Madrid. Qui és qui al Congrés dels Diputats? Sabries dir-me el nom de 3 diputats de les Illes que hagin estat a Madrid? 3 diputats. Bueno, en Pablo Marín. Qui més? No sé qui més. Déu meu. No conec cap diputat. Bauzá? No. Jaume Matas, también era señor. Claro. Espera. Toma ya. 3. Pues no me lo voy a saber. Ara. Però no faig això. No me la sé, tío. Bé, jo sé que he estat amb Joan Bauzá, amb Biel Company. Pot ser que m'equivoqui, però no se sap.